Bé, moltes gràcies, Desert. De fet, els Desert estan aquí perquè durant aquest any vam col·laborar amb un programa de ràdio dedicat a Brian Eno, i com que sobretot a l'Eloi no li agradava Brian Eno o tenia alguna crítica a fer-li, doncs el vam tenir acompanyant-nos al programa. I d'aquí va néixer una gran amistat. I bueno, moltes, ja veieu com va això, gràcies per la paciència, moltes gràcies pels esforços, perquè aquí hi ha un currazo, bueno, moltes gràcies per les presentacions. I a continuació jo he de presentar el Liro Monné, del qual no sé gaire, de fet està aquí convidat per pura curiositat. Dues persones en diferents moments, el Marc, la Cristina, ens han dit que estaria bé que l'Iro estigués al fòrum. Ell té alguna cosa a veure amb la música, està en un grup que es diu Montserrat, que diu que el té abandonat, oi? No, i també em va dir que el presentés com a vallcarquí, perquè és molt de Vallcarca, es veu, i té molt a veure amb els moviments socials a Vallcarca. I també diu que, no sé si ho diu que el presentem, però també és lampista, i em sembla que amb molta honra, vull dir que d'alguna manera ell pensa una mica, entre altres coses, des de la lampisteria. No sé si ho dic bé, però... ara s'ha esborrat el wifi aquest. I li ha posat de títol a la seva intervenció del lavabo al llit, del llit al bar i del bar a la feina, i a més ens ha enviat un missatge que ha dit que igual hauríem de canviar el títol, o sigui que no sé ben bé de què parlarà. Tens de paraula, tens de paraula, Iro. Bueno, pues sí, jo no sé com penso en lampista, però sóc lampista, després us passo unes targetes. Què us anava a dir? Bueno, dues coses. Jo, el primer és que no sé què faig aquí, no conec a ningú. Vaig conèixer fa dues setmanes en Jordi i mai havia vingut això, no sabia que existia ni nativa ni com es diu, indigestió. I bueno, i no sóc d'aquest món i no sé ben bé què faig aquí. I la segona és que sóc molt mal parlat, em sap molt de greu si hi ha criatures, perquè mon pare és del Ripollès i allà cada cinc paraules diem me cago en Déu i coses d'aquestes, i no sé parlar sense dir paraulotes. He fet a vegades altres speeches més de rotllos polítics i tothom m'ho diu, però és que no puc evitar. I bueno, començo. He mantingut el títol perquè va així. Del lavabo al llit, del llit al bar i del bar a la feina. Quan un comença a pensar alguna cosa, a gestar, a lucubrar, en definitiva a crear, ho fa en moments de solitud. Pot ser conduint la furgoneta en un dia fastigós a Barcelona, amb el puto trànsit que hi ha cada tarda. Pot ser un dissabte al matí, avorrit, una tarda de diumenge, fosca, plujosa, o pot ser de paquet en una moto tornant de borratxera. A mi és un moment que m'inspira molt. Sobre gustos, colors, però en definitiva les grans idees surten en la soledat d'un mateix, quan tu mateix estàs tancat allà amb tu sol. I el meu espai predilecte és el lavabo, i tinc entès que no sóc l'únic, per crear i per cagar. Però bueno, doncs és en la solitud del vàter que hi veig clar. Entre el caos diari, familiar, assalariat, grotesc, impersonal, bàrbar, sota l'espasa de Damocles del treball i l'alienació, sota l'accés d'informació pensada, concebuda, parida, sota diferents formes de suposada cultura, però esmolada sota criteris científics, psicològics, que per a satisfer artificialment els nostres desitjos més bàsics. On és que hem de trobar el temps per gaudir de la cultura? Què és la cultura? És el que ens diuen que és la cultura? És cultura segons qui la fa, segons on la venen? Podem fer cultura sense ni tan sols saber que estem fent cultura? Puta merda. Com diu un anunci, your fragrance, your rules, que jo soc molt d'anunci, saps? Jo em sento part d'una altra cosa, i és per això que em fa sentir una mica estrany estar avui aquí. Jo sóc més del rotllo de la cultura dels barris, de l'altra cultura, de la cultura popular, de la cultura en lletra petita, sense edulcorant, sense promos a lo bèstia, la cultura de bar, improvisat, cultura d'ateneu, cultura local, cultura de local d'assaig, allà tancat, fosc, humit i mal engiponat. La cultura dels altres escenaris, abans que no ens els tanquin. De senyores grans i d'avis que ens expliquen com feien per gaudir en els grisos anys prememocràtics. Som ràdio, som web, som paper, som tacte i som moviment, som dibuix i som sentiment, som comunicació i som el que diem. Som els que diem quelcom, encara que sembla que no diem res, ho estem dient
tot. Som com un màxim un clatallot a la closca pelada dels cretins del TV Show que fan que tothom s'adormi i sigui tot tan horrorós. Doncs ens volen subjectes culturals, consumidors de modes i de models, esfereïdors de conceptes clàssics posats a la moda, personalitats que suren de la mediocritat, que aixoplugats per petits governs o altes preteses personalitats, fugen com l'escuma i la seva cultura ara és genial i les subvencions es reparteixen entre pardals i perdularis que sota somriures i peloteos varis omplen les carteres i afluixen els talonaris i les tramperes del personal normal que si es paren a pensar en la immensitat de la tonteria de l'assumpte no es poden arribar a creure que el pope de torn de cultura contemporània del moment, aquell, el que fa que sigui tot tan l'hòstia, sigui un puto avorriment mortal que transmet menys que un cartell a la Nacional. Doncs sí, això és el que penso. I aquí és on em fa pudor. I si no, que li preguntin als meus amics que han currat a l'ICUP, al Ximpum, al Govern o a l'Estat Major, que potser no es pot demostrar i els que pretenen viure de la cultura s'han de callar i no en poden ni parlar, però l'ICUP ha fet pudor de socarrim, de contracte a l'amic, al parent o al sense escrúpols en qüestió, que el talent i l'esforç i la bona feina i la constància són cosa d'una altra operància. Doncs per a mi la cosa va de tenir temps i seguretat, per algun costat. Doncs si no entens la sort de poder viure del que has creat o ets un putocrat, la realitat es diu treball assalariat, 8, 9, 10, 11 hores a ras. I és per això, i per aconseguir un pis de lloguer en aquesta ciutat, has d'estar disposat a que et donguin bé pel sac. Això sí que és art, senyories, això sí que és art. I ja no parlem del treball reproductiu, la seguretat social, les càrregues familiars, les ICs, les caselles, els formularis, l'ajuda, el cabàs i els collons del Barrabàs. Doncs sí, família, el que trobo és que necessitem és una mica de calma, un llit calent, on estar una mica tranquils, estabilitat al cap, saber on dormirem i què merda menjarem demà. Si no, senyores, no es pot crear. Per això, treballar menys i cobrar més. I repartir les subvencions, collons, repartiu les subvencions. I deixeu fer música als locals petits, malparits, que no té res a veure, però ho volia dir. I la cultura, obrim-la de bat a bat, del tot indispensable per a desenvolupar la nostra sensibilitat, sensibilitat artística i moral, comunitària, grupal, inclús diria que animal, sensibilitat que tots tenim i que és més sensible que el neocòrtex dels de dalt. Doncs totes tenim un geni en algun costat, en algun forat o al mig del cap. Des d'on llocs tan insospitats com els budells en traiem poemes, i del cap bones idees, del cor en fem cançons i de l'úter meravelles, i dels colons caramelles. I creieu-me que he vist els més grans genis amb un vermut al bar més decrèpit i els fantasmes més barruts a dalt de l'escenari més eclèctic. Així que siguem feliços, mengem sa i deixem-nos portar. Doncs no us parlaré de política cultural perquè no en tinc ni idea. El que sí que sé és el que vaig i us ho puc comentar, que al món de la política li falta cultura i que a la cultura li falta valentia. I suprimir l'autocensura. I siguem conscients que les contradiccions en tenim tots, però no ens passem d'incoherència si no volem acabar com l'Iceta o els convergents dels collons. Salut i festa major.